Una vintena de mags arribats d'arreu del món van fer estada a Banyoles per participar d'una o altra manera a la 13a edició del Festival de Màgia Trobam. L'entitat banyolina Tenim poca feina va tornar a organitzar aquest esdeveniment en el que s'acosta al món de la màgia i l'il·lusionisme a peu de carrer, amb propostes molt variades i la majoria gratuïtes. Un exemple va ser el vermut musical i màgic que es va fer dissabte al matí a la plaça de les Rodes, en el que els mags van passar per les diferents taules a ensenyar alguns dels seus jocs de màgia i sorprendre els assistents. Es una magia muy cercana, que es lo bonito, y el elemento se puede tocar y lo estás viendo. No estuve en un teatro que el mago está lejos y dice, ah, no sé cómo lo hace, pero... Y depende cómo, hasta el mago se puede sentar contigo y no solo hacer un truco, sino también intercambiar pensamientos, preguntas sobre la magia, ¿no? El Trobam va començar el divendres 1 de setembre amb un espectacle de màgia de prop a l'Auditori de l'Ateneu, de la mà d'un dels millors mags d'encartomàgia, Dani d'Ortiz. El festival va seguir el monestir de Sant Esteve amb Nakeber, de Mario López i els amics del Trobam. El gruix d'activitats va ser el dissabte. A banda del vermut musical i màgic, a la tarda també es va poder veure al monestir de Sant Esteve la proposta Racons Màgics amb el mag Ramó, Artur Fuenzalida i Bernardo Seddalec, amb passes cada 3/4 d'hora. Amb la col·laboració de l'entitat Tetela, també es va programar l'espectacle familiar Superflipado del mag Carlos Adriano. El punt fort del festival va ser la gran gala Trobam, que es va fer a les 9 del vespre a l'Auditori de l'Ateneu, amb la presència d'alguns dels millors artistes de la màgia mundial i les entrades exaurides. La 13a edició del festival es va acabar amb màgia íntima i nocturna al monestir, amb la presència de tots els artistes i amics del Trobam.